Reprenem l'Ebre Notícies. Més de 130 persones entre actors i membres de la banda de música de Tortosa van celebrar dijous el Dia Mundial del Teatre portant a escena l'òpera rock Jesucrist Superstar d'Andrew Lloyd Webber. Hi van prendre part tots els alumnes de l'Escola Municipal de Teatre de la capital del Baix Ebre que des de fa dos mesos han estat assajant les diferents escenes repartides entre els diversos cursos del centre. Aquest no era el primer musical que han representat, ja que l'any passat, coincidint amb el mateix Dia Mundial del Teatre, ja van portar al Teatre Felip Pedrell West Side Story. Actualment, la primera promoció graduada de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa ha constituït un grup estable, Tortosa Arts Teatrals Lotat, i el dissabte i diumenge 5 i 6 d'abril faran una nova representació d'un altre musical, Mamma Mia. I no és que tingui res en contra de la seva professió. Però si no anem amb compte, aprofitaran qualsevol excusa per acabar amb nosaltres.